Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper i píxels. Benvinguts a un nou capítol de tècniques d'escriptura. Avui vull parlar-vos d'una tècnica que m'ha vingut inspirada per l'últim llibre que m'he llegit sobre escriptura, que és Zen i l'art de l'escriptura de Ray Bradbury. És un llibre sobre escriptura en què ell parla del seu procés, de tècniques que ell ha utilitzat, del que suposa l'escriptura per a ell, però em crida l'atenció molt una que jo he posat en pràctica i a mi, per exemple, m'ha servit. És la tècnica de la llista. Ray Bradbury, per exemple, es feia llistes d'obres que volia escriure. Imagineu-vos que és una llista com, per exemple, la llista de la compra, no? Ingredients o aliments que vos falten a casa i que heu d'anar completant un per un quan aneu a comprar. Ray Bradbury es feia una llista de títols de relats breus que volia escriure i eren simples, era article, substantiu, l'escala, el xiquet, el monstre, el que siga. De vegades amb algun complement, el monstre al final de l'escala, o el xiquet i el monstre, o cos. Molt simple. I tenia una llista de, en lloc de prendre notes d'idees que tenia per a relats, posava el títol i feia una llista. I ell, per a obligar-se a escriure contínuament, ho convertia això en relats breus, i així sempre estava escrivint, no? I era com uns deures que ell es posava. Això el feia trencar la mà, diguem, mantindre un hàbit, fer una cosa no molt llarga i a banda d'idees que ell tenia, després potser aquest relat breu el podia transformar en una cosa més llarga. O podia vendre el relat breu per a publicar-lo en una revista o en un diari o en una publicació periòdica. M'ha resultat molt interessant perquè es pot aplicar als autors, es pot aplicar a nivell nostre, dels que volem escriure, i també és una cosa que podem aplicar, he pensat jo, per als nostres personatges. Exemple, si esteu perfilant, si sou dels que planifiqueu i esteu perfilant el personatge, moltes vegades el que fem és escriure la biografia d'aquest personatge, o posar els gustos d'aquest personatge, o busquem fotos d'inspiració, o intentem veure com seria externament, o quin tipus de coses li agraden, o quin seria el seu comportament, o quina és la manera que té d'expressar-se. Però jo he descobert que per a posar a prova un personatge li faig fer llistes i veig les diferències entre personatges. Per exemple, faig que el meu personatge protagonista faci la llista de la compra o la llista de quines coses s'emportaria aquest personatge a una illa deserta, o una llista de les seues 10 cançons preferides, o una llista dels llocs als quals li agradaria viatjar, o una llista de què s'emportaria en la maleta a un viatge. Amb la llista de la compra, per exemple, veig els seus gustos alimentaris, o si està fent alguna dieta, o si, jo què sé, si potser és vegetarià i això implica que tinga alguna convicció personal, o si té alguna al·lèrgia o intolerància o cosa que no puga prendre i això té el seu historial genètic. A través d'aquestes coses simples es poden comprovar molts aspectes del personatge i a banda es poden comparar els personatges entre si. Per exemple, en Thelma i Louise, les dos protagonistes fan la maleta quan comencen i veiem que una és ordenada i l'altra és desordenada. Això també serveix per a presentar personatges d'un altre tipus. Això és la manera que s'ha triat en la pel·lícula per a definir els personatges. Si ensenyàrem als personatges fent la maleta, si nosaltres prèviament els fem fer la llista de la maleta per al viatge, ensenyem, per exemple, en la primera escena els personatges fent la maleta i veurem les diferències. Si, per exemple, una s'endú la roba justeta perquè ja és una persona o que ja ha viatjat molt, o que té molt clar el que vol portar, o que és capaç de condensar millor, és més efectiva, i l'altra potser és més arreu i ho posa tot en la maleta i no seria capaç de fer una llista i agafa tot el que té per si de cas i ja anirà veient sobre la marxa i va molt carregada. Una cosa tan simple com una llista pot definir el personatge. Podem fer-los fer als personatges una llista, això no és que després hagi d'eixir en l'obra, però ens ajuda molt a perfilar-lo primer. Podem fer-los fer llistes de quines coses els agradaria fer abans de morir, o quina llista de llocs els agradaria visitar. O al contrari, si el personatge és més anclat en el passat, podem fer-los llistes anteriors de les teves coses que més t'han marcat en la infància, o els llocs on tu has estat, o de persones que t'han influït, o autors favorits, o moltes coses, però utilitzar les llistes. Nosaltres també podem, una manera de planificar la novel·la és una llista de personatges que volem sí o sí que tinga. Després en poden eixir més, però de coses essencials que volem que apareguen. Podem fer una llista d'objectius dels personatges, una llista d'obstacles que es poden trobar,
Això és una llista de mínims, és a dir, després apareixeran més coses, però coses que no volem que se'ns obliden que apareguen. Podem fer llistes també, com Ray Bradbury, en lloc de desenvolupar les idees en paràgrafs o en línies o en sinopsis breus, fer una llista. Vull escriure un llibre infantil sobre este tema. Vull escriure un llibre infantil sobre este altre tema. Vull escriure una novel·la juvenil sobre este tema. Per exemple, podem fer una llista de temes que volem tractar. Vull fer un llibre juvenil sobre este tema o vull fer un àlbum il·lustrat infantil que toque este tema. Podem fer com Ray Bradbury, fer una llista de títols. De vegades els títols ens poden inspirar la història. Jo, per exemple, a mi això no em serveix perquè jo el títol és l'última cosa que pose i a banda els títols és el que pitjor se'm dona de l'escriptura. Jo pose projecte tal, o projecte A, o projecte C, o pose el títol per a mi és el tema. I jo faig genèrics. I, de fet, fins i tot després, de vegades, les editorials el canvien. O ja n'hi ha un publicat similar, o no és vendible, o és un títol que no acaba de reflectir bé, o mil coses. Per tant, jo, en el meu cas, el títol és l'última cosa. De manera que us recomano que utilitzeu les llistes per a vosaltres, per a tindre una escriptura més eficient, i també apliqueu les llistes, feu-los fer llistes als vostres personatges. Si coneixeu o no coneixeu aquesta tècnica o l'heu aplicada d'una altra manera distinta, deixeu-m'ho tot com sempre en la secció de comentaris.